Bueno, primer de tot, moltes gràcies. Primer als ponents que habéis venido desde Bruselas. Gracias por vuestra colaboración. I a la resta de la gent que ha vingut, jo tampoc no m'allargaré gaire, perquè al final els experts han parlat abans, no? Però només situar un parell d'elements. El tema de la indústria 4.0 podem fer dues coses. O estar a la defensiva o anar a l'ofensiva. I per tant jo crec que el sindicalisme ho ha d'agafar a l'ofensiva sindical. Perquè darrere del discurs de certa gent de la indústria 4.0 ja generarà la por de que això serà robotització, que això serà destrucció de llocs de treball i que al final no treballaran les màquines. I jo senzillament crec que això és mentida. És un discurs perquè nosaltres, quan algunes empreses utilitzin l'excusa, en aquest cas de la indústria 4.0 o d'altres elements, és perquè estiguem a la defensiva per negociar indemnitzacions. I nosaltres no hem de negociar indemnitzacions, nosaltres hem de millorar els llocs de treball, formar-los i preparar-los per poder fer front a la indústria 4.0 i a la digitalització. Que alguns es destruiran? Sí. Alguns evolucionaran? També. I d'altres de nous se'n crearan. Jo recordo quan vam estar el mes de juliol amb el Passades, amb la Laura i algun més a Alemanya, entre altres coses vam anar a la Siemens a veure la digitalització i te n'adones del que és veritablement, o quan parlem doncs, amb els companys de la SEAT i ens expliquen com van els processos. Per tant, l'hem d'afrontar així, amb negociació i amb concertació. I també al mateix temps, això no només es pot fer empresa a empresa. Això és un tema sectorial, fins i tot de negociació col·lectiva, i també és un tema institucional dels governs. Perquè en funció del model productiu que apostem, tindrem un model d'empresa productiu o un altre, de major o de menor qualitat. I el principal repte i problema que tenim amb la indústria 4.0 o amb la digitalització és com fem perquè arribi a la petita i mitjana empresa, que és la que no té tanta potència d'inversió per poder fer aquests processos de digitalització. I això s'ha de fer des de l'àmbit de la concertació social, des de l'àmbit del diàleg social. Per això, evidentment, esperem que quan hi tornem a tindre govern puguem activar doncs, el Pacte Nacional per la Indústria que ha de ser el nostre àmbit. Al mateix temps, jo crec que com a sindicat, i és l'experiència que vam viure amb l'IG Metall a Alemanya, jo crec, no sé si hem de dir que hem de crear el Departament d'Indústria 4.0, però sí que hem de dedicar quadres sindicals per la via federativa, però també per la via institucional, a nivell de Catalunya, però també a nivell del conjunt de la Confederació, a treballar la indústria 4.0, a formar-nos i a donar-ne eines de negociació enfront d'aquells que volen utilitzar la indústria 4.0 com una nova excusa, com van utilitzar abans la flexibilitat per fer acomiadaments i precaritzar, ara volen el mateix. I diran que amb la indústria 4.0 el que hem de fer és externalitzar, no? El que hem de fer és fer no sé què, i llavors ens anem al nou invent aquest que li diuen l'economia col·laborativa. A més, que economia col·laborativa és una nova forma de precarietat laboral i en alguns casos d'explotació laboral i a part com que es fomenta que la gent es faci autònoma o que estigui en petites empreses, són empreses que és molt difícil que hi hagi la sindicalització. I és evident que on hi ha més sindicalització és allà on hi ha millors condicions de treball on no són. Per tant, el repte és com fem el nostre sindicalisme 4.0 en la indústria, però també la gent del sector de serveis, la immensa majoria de les empreses de serveis treballen per la indústria. Per tant, també les empreses de servei han d'introduir en els seus processos tot el tema de la digitalització. No només és un tema d'indústria en el sentit manufacturer. I per tant, jo crec que aquest és el camí que hem de situar. I com que ha sortit el debat de la renda garantida, pues no m'he pogut callar. El debat que estàveu mig fent també l'hem de canviar de paradigma. Per desgràcia, fruit de la crisi econòmica, hi ha una cosa que abans no passava. Abans, el 2007, si tu tenies una feina, per molt precària, per molt xunga que fos, arribaves a final de mes. Les noves feines no garanteixen que arribin a final de mes.
Al mateix temps, la crisi ha expulsat a molta gent del mercat de treball i sabeu que les cobertures socials el PP les va retallar, de majors de 52, de 55 anys. Per tant, nosaltres, com a sindicat, hem de demanar i exigir que hi hagi un terra social. Un terra social és que tothom tingui el mínim necessari en sanitat, en educació, en ingressos per poder arribar a final de mes. A Europa, a la llarga, sí, perquè jo espero que hi hagi un dia que les troiques, els Merkels i tot això formin part de la història i tornem a recuperar l'espai de l'Europa social, afrontarà el debat de la renda bàsica i veureu que no passaran tants anys. I ha de ser complementària i la gent, quan tingui una bona formació, quan aquesta formació et serveixi per trobar una feina no de 700 euros, sinó de 1.500 euros, ja veuràs com no voldran estar en una renda bàsica. La gent no vol estar en una renda bàsica perquè així visqui millor. I per tant, el debat, mentalment, l'hem de trencar, perquè ens han canviat les regles del joc. Perquè la sortida de la crisi està sent un element no de que allò trobéssim una feina que en uns mesos temporals i després passessis a fixa, sinó que està portant al contrari, està sent un retrocés social. I recordo, com havien explicat, que és, i ara es veu més, la gent que té una feina estable i digna i la que no en té. I aquí, en una assemblea de la Nissan ja fa molts anys, quan estàvem parlant d'aquell famós ERO del principi de la crisi, que alguna gent havia tornat o no, en una assemblea una es va aixecar i va dir que negociéssim perquè fora hacía mucho frío. I per tant, els llocs on tenim el sindicalisme organitzat no fa tant de fred com els llocs on el sindicalisme no està organitzat o allà on la gent no té feina. I el sindicalisme el que ha de fer és que tot arreu no faci fred. I per tant, des del sindicalisme de la UGT, de les grans empreses, a l'actual, el que hem de fer és organitzar el precariat, donar-li resposta sindical, donar-li cobertura perquè tots al final puguem tindre feines dignes. Res més, moltes gràcies. Encara que molts sectors de la indústria els hi emprenyi, feliç pont a tothom els que en pugueu fer i aprofitem doncs, aquests dies per descansar i per agafar forces, que ens ve molta feina i molta feina sindical i molta agenda social en els propers mesos. Endavant.